Vostè és el president d'Estat Català. Exactament. Partit històric, independentista. I per tant, em penso que el nom ja determina quina és la nostra finalitat. Nosaltres hem lluitat i continuarem lluitant per un estat català. I dic això no perquè sigui una utopia, perquè inclús si sigués una utopia jo seria el més utòpic d'aquest món. Es tracta que una nació, com Catalunya, necessita la seva independència per garantir la seva personalitat. No hi ha cap nació en el món que sense poder polític pugui garantir la seva subsistència. I els catalans volem subsistir i subsistirem. Per això, de cara a la independència, jo sóc plenament optimista. Decididament optimista. Per quan? Per quan? Com més aviat millor, això ja és més diferent. Pel 2014, per exemple? Abans del 2014. Abans del 2014. Com a mínim una cosa. I si diuen que no hi ha tanta independència o tanta persones que no volen independència, el més clar és que facin un referèndum i així ho veurem. Molt bé, gràcies senyor Planxart. Senyor